Víctor Torres és una fita per a la ciutat de Lleida i per a la història de Catalunya. És una fita del republicanisme i de gairebé tot allò que es va esdevenir durant el segle XX. Víctor Torres, a més, és un element capital en la història del republicanisme en el nostre país i, per últim, i no menys important, una gran, una digníssima, una persona que recordarem sempre. Víctor Torres forma part d'una de les grans nissagues republicanes de la ciutat de Lleida, del món de socialització de joventut republicana, impulsat per Humbert Torres, per Alfred Perenya, i realment aquest és un element fundacional que explica el perquè de la seva socialització i politització al llarg dels anys 30 i a posteriori. Podríem dir que és un ambient familiar amb el qual hi ha una transmissió de totes les idees pròpies del republicanisme catalanista. Amb la qüestió de la democràcia republicana, la justícia social i la sobirania nacional del poble de Catalunya. No? Aquests tres elements podríem dir que són una mena de guia de l'acció política de Víctor Torres al llarg de tota la seva trajectòria i són els elements que, sobretot als anys 30, defineixen de manera molt clara aquell projecte de societat republicana que s'intenta desplegar a Catalunya. Clar, Víctor Torres és un dels impulsors, podríem dir, de les milícies d'Esquerra Republicana que acaben creant la columna Macià Companys. De fet, ell i Leopold Morán, el president de Joventut Republicana en aquell moment, recluten tot de joves lleidatans precisament per organitzar la milícia i després al front ell té un paper destacat des d'un primer moment com a comissari polític, primer a la columna Macià Companys, després a la brigada, després a les divisions de l'Exèrcit Popular de la República i esdevé un dels comissaris polítics més rellevants d'Esquerra Republicana al llarg de la guerra. No? A partir del febrer del 39 va guanyant protagonisme al llarg dels anys 40, especialment a finals dels anys 40, primer amb les institucions republicanes del govern republicà espanyol, amb Miquel Santaló com a ministre, i després sostenint la Generalitat Republicana del president Irla entre el 1948 i el 1954, que fonamentalment a París és, podríem dir, el cervell i el múscul de la institució que se sosté gràcies a la seva perícia i a la seva acció política. El 76, després de la mort del dictador, ell torna esporàdicament, el 77 ja s'instal·la definitivament a Catalunya i juga un paper important amb la reorganització d'Esquerra Republicana, doncs amb altres podríem dir polítics ja en aquell moment d'una llarga trajectòria com Heribert Barrera i d'altres, i juga també un paper important després ja amb la normalitat, podríem dir, del parlamentarisme autonòmic. No? Ell és escollit diputat el 1980, senador entre el 1980 i el 84, torna a ser escollit diputat el 84 i després ja manté aquesta centralitat com a figura, podríem dir, del republicanisme catalanista i del llegat republicà que va més enllà de les fronteres pròpiament d'esquerra, és a dir, és reconegut socialment com un element central d'aquella tradició republicana. La història de Lleida, la vida de Lleida, l'actualitat de Lleida. De fet, com tampoc se podria entendre la història de Catalunya, com tampoc la d'Esquerra Republicana, sense la figura de Víctor Torres. Al final ha estat una persona cabdal, importantíssima, de la nostra història de Catalunya, però també i sobretot puntal republicà de Lleida, de ciutat, amb tot el que va representar ell i també, òbviament, la seva família, però sobretot amb aquests valors republicans fets persona, amb els valors republicans i amb aquest compromís de lluita, amb aquesta perseverància, també amb aquesta humanitat i dignitat que al llarg de la seva vida, ja des de ben jove, amb els ideals republicans, però amb totes les etapes plenes de dificultats, des de la mateixa guerra, després l'exili, aguantant la Generalitat Republicana a l'exili, i després el retorn amb la represa de la democràcia i la reconstrucció també del projecte d'Esquerra Republicana, doncs tot això ell ho encarna, és el que doncs ens ha transmès a les generacions futures, sobretot a aquelles generacions que van poder conèixer, aquelles persones joves que van poder-lo conèixer quan ell ja era molt gran, però que amb les seves paraules directament ens va poder transmetre aquests ideals, aquests valors republicans fets a persona que ell encarnava i també doncs ens va poder traspassar aquest llegat
perquè puguem continuar la seva lluita. Tot allò que ell va treballar, doncs ara ens toca a nosaltres seguir treballant-ho justament per fer realitat el somni d'una Catalunya lliure, justa i pròspera. I si som on som, repeteixo, si som on som com a país, si som on som com a Lleida ciutat, perquè justament ell ha estat un dels puntals, referents màxims del republicanisme i per tant també de la defensa de la terra, de la pàtria, de la nació, i si som on som com a organització política, com a Esquerra Republicana, és justament per figures personals molt importants, però també i sobretot, i vull remarcar, sobretot per la figura de Víctor Torres.